Des del meu punt de vista, sí, sempre i quan, des de la pròpia entitat, les competències que tenen otorgades realment les compleixin. A Valldraig actualment estem donant més pes a les competències voluntàries que no a les obligatòries. És a dir, per exemple, a nivell de manteniment del que són els espais públics, que és una de les competències obligatòries, aquí la brigada d'obres i serveis la tenim molt baixa en quant a recursos, i aquí tindríem que administrar-ho millor. Per mi l'Ajuntament és un ajut sempre i quan no arribis a la capficada de voler tenir una enfrontada no amb l'Ajuntament, sinó amb el personal que està treballant a l'Ajuntament, siguin funcionaris, personal funcionari o laboral, o bé amb els polítics. És a dir, tot depèn del tarannà amb el que vulguis anar a parlar del tema que t'ocupa, perquè a la fi Valldraig pertany al municipi de Sant Cugat. Ui, veiem, ara per ara es va fer un concurs d'idees per veure què és el que volia, què se'ls hi acudia sobre la plaça de Centralitat. El projecte que ha sortit suposa una inversió entre 20 i 22 milions d'euros. Bé, una part es podria fer perquè hi hauria vivenda social, i per altra banda és convertir tot allò que hi hagi un supermercat, una sèrie de tendes, un teatre, en fi. És una qüestió que bucòlicament està molt bé, és la carta als Reis. Realment seria insostenible pel propi Valldraig. Llavors tindrien que sí que remodelar aquesta plaça de la Centralitat, però trepitjar una mica més de peus a terra, anant-se en allò que realment poguéssim mantenir. Jo estic a favor que es construeixin pisos a Valldraig. De fet, a la plaça de l'estació hi ha un projecte on ens construiran pisos, però això és un punt que d'alguna manera ara aquests pisos que es construirien allà són propietat de Sant Cugat del Vallès. Molt bé, hi haurà pisos podríem dir, dins del que seria la parcel·la que era de Valldraig, ara serà Sant Cugat, però estarà a l'entrada de Valldraig, sí. A la plaça de Centralitat, que hi hagi pisos, no em faria res, però no el que s'està dissenyant. Allò no encaixa amb el model urbanístic. Durant anys, el creixement de Valldraig és un creixement horitzontal, és a dir, són petites parcel·les, unes més grans que d'altres, molt bé, però que són torres, que tenen 2 plantes i un soterrani. Algunes poden arribar a tenir 3 plantes, d'acord. Però una qüestió és que tinguis una torre, o que siguin torres adossades. L'altra és posar enmig de 2 parcel·les que tenim, que hi hagin, no sé quants, en català no sé com es diu, és un mamotreto de cemento. Que d'acord al sostre que el pots posar, el sostre aquest ecològic, que siguin tot plantetes, gespa artificial, el que vulguis. Quedaria molt bonic vist des de l'aire, però és que jo no sé volar. El que veuré és, quan vagi pel carrer, és un tros de ciment, que d'acord seran vivendes molt útils per la gent que ho pugui necessitar. I és una realitat, hi ha gent que necessita d'aquesta vivenda. Però home, tenir que buscar una fórmula que no suposi trobar-te un bloc de ciment enmig d'un lloc on tu gires, fas un giro de 360 graus i són torres unifamiliars. Té que ser més encaixat, no voler tenir potser tants pisos, que no seria tan rentable, probablement. Per què necessitem un teatre? Un teatre costaria centenars de milers d'euros. Potser podem fer, perdona l'expressió, la bogeria de parlar d'aquest teatre. Ara et faré un salt. Saps que en 4 anys no s'ha parlat de la urbanització de l'Avinguda del Baixador? Acabem de treure les torres d'alta tensió. Jo porto 2 anys demanant que es faci caixa per la urbanització de l'Avinguda del Baixador. És a dir, estem pensant en un teatre i ens oblidem de l'urbanització de l'Avinguda del Baixador. Els teatres
molts d'ells les estan passant magres. Els cinemes estem veient que les estan passant magres, perquè les noves tecnologies poden. Per què no arribem a un acord en Sant Cugat que ens deixin al teatre o al teatre auditori? Una biblioteca sí que seria interessant, la que ja penso que no és prou i suficient perquè el volum de jovent que tenim és important, i llavors t'hi trobes que tens una part que podríem dir nens, infantils, altres des de 7 anys fins a 12 anys, 12 anys fins a 16, i després que estan ja fent el batxillerat o els universitaris. Tindrien que tenir sales diferents, perquè les inquietuds són diferents, vulguis o no, el comportament és diferent, uns xerren, els altres criden, juguen, mitjans tecnològics, per suposat. Això fa falta, aquest espai. El teatre, jo et dic, penso que és una inversió que és, a més, insostenible. Mira, nosaltres defensem que el que s'acaba d'aprovar, perquè va ser fa 4 dies, com qui diu, que hi hagin aquestes 4 línies d'autobús ens sembla correcte i les trobem necessàries. Tenim que donar un servei al veí de Valldoreix. Inclòs, tenint en compte com s'ha fet, que ens sembla correcte, és pensant-hi en horari d'hivern i horari d'estiu, és a dir, la part on està el col·legi del Pinar, home, no té sentit si hi ha 6 viatgers al dia, fora de l'horari escolar, home, mantenir una línia d'autobusos trobo que és un esforç que està fora de puesto. Dins de l'horari escolar, perfecte. És a dir, aquest reforç ens sembla correcte. L'altra qüestió és la forma en què s'ha fet. Ens hem trobat que, primer, s'ha anat anunciant que sembla ser que potser hi hauria un interès en canviar d'operador de la concessió de transport, no? Hem demanat la informació, hem demanat que se'ns deixés intervenir. Nosaltres no hem pogut dir ni asa ni bèstia, és a dir, ens hem trobat amb un model en què hem tingut que dir o sí o sí. No, ja t'ho contesto. Mira, jo porto més de 3 mesos demanant que em donguin còpia de tota, del que són els registres d'entrada amb un format Excel, és a dir, una línia que surti. El senyor tal, que viuen aquí, ha presentat un escrit i que demana això. Jo tinc un secret de confidencialitat. Jo no puc divulgar aquesta informació. Jo no puc fer res amb això, només que analitzar i veure si l'AMD ha actuat o no. Se m'està negant. Al final han volgut, amb excuses de lo més diverses, al final han dit, bueno, com no sabem si t'ho podem donar, fem un escrit a l'Agència de Protecció de Dades perquè ens digui si ho podem donar. Dic, escolta, que sóc un càrrec directe, no m'ho pots negar. I com aquestes, les que vulguis. A veure, ui, la pregunta és molt bona i una mica difícil de complicat. El tema del ramader, apostaria, sí, i tant. Aquesta va ser un tema que va posar en marxa la Mercedes Rojo, és la persona que conec que ha estat a l'MD que més iniciativa ha tingut i per la que tinc una gran estima i admiració. I ja m'agradaria que tornés, perquè és molt valia. Sí que posaria un ramader. El trobaria? No ho sé, perquè també és un tema que està, com qui diu, en extinció. El tema de la biomassa, per estudiar-ho, jo no em tanco les portes. Ara aquí ho demanaria que estudiessin els tècnics. És a dir, totes les idees o pensades que hi hagi, jo les passaria per mans dels tècnics. Per què? Perquè políticament podem fer ús d'aquestes idees, aquestes pensades, per captar el vot. L'altra qüestió és si realment després es poden posar en marxa. Bueno, i aquí et contestaria, què m'agradaria posar? Qualsevol activitat que no fos lesiva contra el medi ambient. Ara estava pensant, escolta, i si poséssim aquí oferir-ho com un centre tecnològic? Centre tecnològic, que un centre de recerca, gent que vinguin aquí, que estigui treballant en temes d'investigació i de desenvolupament, que si es poguessin posar les instal·lacions que fossin necessàries perquè necessitessin
per connectar en satèl·lit que fossin a l'interior, que no estiguessin aquí enmig, com si fos això l'agència espacial, no? Pues seria una de les qüestions que faria. Altres temes que també posaria, buscaria empreses que tinguessin activitats més de serveis d'estudis, una empresa de telemàrqueting, escolta'm, pot fer molt. Fins i tot et diria un centre d'estudis de la natura que tinguessin també que fer proves o tests amb animals. No t'estic parlant d'experimentar d'una forma brutal, no, sinó d'estudi i desenvolupament. Buscaria coses d'aquestes. Ara, no em tancaria les portes absolutament a res. Sí que em diria no a temes d'esbarjo, és a dir, muntar un casino, no. Negatiu. No, no està ben organitzada i crec jo que també està una mica polititzada. Aquesta legislatura ha sigut, en aquest cas, exemplar en dos temes. Home, sí que han aconseguit, per una banda, formar grups i temes de representació. Però que el veïnat, si no hi ha un tema que realment li està afectant, poso exemples, el tema del canvi de sentits dels carrers, que de la nit al dia es va decidir. Canviava el sentit de 5 carrers i els fem únics. Bueno, doncs va aixecar moltes emprenyades. Més de 5, penso que van ser entre 110 o 120 queixes en qüestió d'un mes que va tenir l'AMD, només a la web, pel registre d'entrada, no sé quantes van entrar. Amb el tema de la plaça Centralitat. Home, concurs d'idees de plaça Centralitat. Allà es va muntar una plataforma. Contra el canvi de sentit es van presentar 1.000 signatures en contra. Plaça de Centralitat i es va muntar una plataforma, no sé quants centenars de veïns. I aquí sí que no hi havia ideologia, tant gent de Convergència, com d'Esquerra, com del PSD, era el mateix, perquè li afectava a tothom. I clar, quan parles de fer o canvis de sentits o d'invertir 20 milions d'euros, la gent crida. Ara bé, si no fas alguna coseta d'aquestes, que no has fet prou publicitats, si se surt d'això, escolta, l'assistència que hi ha als plens, als propis plens, és poqueta. A les audiències prèvies que hi ha una hora abans, de 7 a 8 normalment, bueno, normalment no, perquè està establert així, escolta, venen molt poques persones. Llavors, és culpa del polític? Directament, sí. Per què? Perquè no traslladem acuradament al veïnat el que està passant i el que volem fer. Perquè si ho diguéssim tot i fóssim capaços, perquè és obligació nostra, de traslladar i motivar el veïnat a que participi, vindrien molt més. Aquesta és una. I dos, al Consell de la Vila, on hi ha 50 persones, escolta'm, les últimes sessions sí que eren molt interessants, perquè es parlaven precisament d'aquests temes, però no venien els que estaven al Consell de la Vila. Això sí, després et surten. El Consell de la Vila és importantíssim, hi ha un candidat que ho està dient. A les últimes sessions no va venir. Sí, però a mi jo ho vull canviar. Penso que alguns trams es poden desfer perfectament, perquè el que no pot fer és, quan una persona tenia un recorregut de 100 metres per agafar el passeig del Nart, com a exemple, que és la més, podríem dir, la més afectada, que ara tenen que fer 1,5 quilòmetres, dius, home, com que no. Per a mi el tema de l'elecció del president no em sembla correcte com està, i que hi hagi un suplent també em sembla correcte. El tema dels vocals entenc que també és una qüestió de transparència de la formació i que té que publicar la llista i que tothom sàpiga. Tenen que ser coherents ells mateixos. Home, si quan facin aquesta, convocar el seu potencial vocal, votant, perdó, i dir-li, escolteu, hem pensat això, hi ha alguna més que es vulgui dedicar? Tenim que obrir la porta a sang nova, no? Que vingui jovent, que vulgui, doncs em vull dedicar. De fet, per a mi, ara et diré una cosa que igual et sorprèn. A Valldemossa per a mi no tindria que haver polítics. Tindria que ser gent que volgués treballar per al poble, que d'acord que tingués una retribució, com tenim ara, però una retribució que sigui simbòlica, els que tinguin que tenir més presència doncs serà una miqueta més,
però sense ideologies, que les competències que tenim no porten càrrega política. Asfaltar un carrer no té que portar una bandera. Que un terreny estigui net no té que portar una bandera. Mira, el tema de lo dels carrers acaba d'urbanitzar. Tenim el carrer Sant Sebastià i el carrer Pamplona, que ara s'ha fet molt el tema de les capes de rodadura, que està molt bé, perquè són camins de terra, que li poses 8 centímetres d'asfalt, els deixes aplanats i poden circular els cotxes. Això és una gran avantatge per a tothom, menys pols, els cotxes duren més. El que passa és que és un greuge comparatiu respecte als veïns que han tingut que pagar la urbanització del seu carrer. Aquests veïns han pagat, aquests altres no han pagat. Que es tenia que fer en alguns casos? Dius, sí. Tenim el repte també de l'Avinguda Baixador. L'Avinguda Baixador no li pots posar una capa de rodadura perquè allò seria, si ara a la Rambla Mossèn Jacint Verdaguer tens un veí que està conduint a les tardes, passa a 125 per hora, dius, home, imagina't l'Avinguda Baixador des de Passeig del Nart fins al final de la Riera de Mirasol, o bé te l'agafes des de Rambla al Jardí fins a baix. Quina velocitat pots agafar? En pla, amb una capa de rodadura. No pots, ho tens que urbanitzar. Ens farà falta un projecte. Són projectes que tens que fer. Tema del Marroig el tenim que acabar. Mateix tema del Montmany. El tema tot el tema de les Rieres, acabar tot el tema de l'avinguda del Baixador fins a la plaça de la Centralitat. És a dir, projectes n'hi ha tots i més. El tema de la Colònia Montserrat encara queda molt per fer en allà. Ara, temes concrets, jo m'aniria també a temes esportius. Al Jovent a Valldoreix hi ha una associació que està entrenant, penso, les últimes dades que tenien eren 240 nanos. Tenen que anar a Vallvidrera. Com és que a Sant Cugat no hem aconseguit que en 4 anys se'ls doni un spray i un horari que sigui compatible. És a dir, penso que no hi ha molts grups que estiguin entrenant a 240 nanos. Clar, tenim molta feina. Espais ne tenim. Hem perdut una oportunitat ara, recentment, amb el conveni que es va arribar de Sant Cugat, conveni amb el que estic en contra de com s'ha fet pel tema, perquè ho podíem haver fet, que era tot el tema de la plaça de l'estació. Entenc que ha sigut una equivocació, tant per al fons com per la forma, perquè no se'ns té que dir que no estem preparats per fer la vivenda social. La vivenda, el que necessito és un projecte. Puc necessitar l'assessorament, i el germà gran me'l té que donar, i puc anar a qualsevol promotora que em digui, si us plau, podríeu fer això? Perquè el mercat el tenim, i la vivenda quedava feta. I la illa aquesta que tenim al davant també, era innecessari això. I era un benefici per a tots, pel municipi de Sant Cugat, perquè Valldoreix pertany a Sant Cugat, no? En aquí hem perdut l'oportunitat de dir, si finalment arribo a faig aquest canvi, escolta, la cessió de terrenys que he fet no és equiparable. Plaça de l'estació més la pastilla aquesta, un tros de terreny a Passeig del Nart més la pastilla que hi ha al cap, no és proporcional. Sant Cugat, quants terrenys teniu que heu tingut que expropiar que estiguin a Valldoreix? Doncs demanar-los, me'ls dones i a més em fas la reconversió a un 20 a 10 o un 22 o B20, és a dir, que siguin construïbles, però que siguin propietat de l'AMD, que els puguem allà construir el que creiem convenient. Home, perquè penso que he fet molt bé la meva feina, he demostrat als veïns que per mi no és una qüestió de Josep Maria Canals, que representa el Partit Popular, sinó que he representat a totes les formacions polítiques. Penso que no fa falta una bandera per a Valldoreix, tinc capacitats, porto 40 anys d'experiència treballant-hi, porto ja 8 anys a Valldoreix, sé dirigir equips, sé motivar i sé demanar i potenciar la gent perquè doni el 100% del que som capaços de fer.